Sí. Gràcies. Podem continuar? Sí, són tots? Anem al punt número 21, que són propostes i mocions d'urgència. Vàreu rebre una proposta, una moció d'urgència, que és sobre les beques de menjador de l'Estal del Rei Jaume i la Pilota. El primer de tot, abans d'entrar en el fons, han de votar l'urgència. Sí? Sí. Sí. Bé, això, si entrem a la qüestió, ara donaré la paraula a Antònia. L'urgència és perquè la resolució del Consell d'Educació va ser el dia 30 de juliol, que va sortir en el BOI el dia 7 d'agost. Per tant, l'urgència és per això, perquè fa molt poquet i ja s'inicia el curs escolar. Tània, per favor. Molt bé, d'acord amb la convocatòria per a la gestió dels ajuts se fa necessari la signatura d'un conveni de col·laboració proposat per la Conselleria d'Educació i Formació Professional als centres de primer cicle d'educació infantil, que, com sabeu, nosaltres en tenim dos, l'Escola del Rei Jaume i l'Escoleta de la Pilota. I mitjançant la signatura d'aquest conveni, l'Ajuntament d'Alcúdia, com a entitat col·laboradora, se farà càrrec de la gestió dels ajuts atorgats a les famílies que ho demanin. Per això propos l'Ajuntament l'adhesió dels següents acords. Aprovar la subscripció del conveni de col·laboració entre l'Ajuntament d'Alcúdia i la Conselleria d'Educació i Formació Professional de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears per a la tramitació de les beques de menjador escolar dels alumnes dels centres municipals d'educació infantil 03, l'Estal del Rei Jaume i la Pilota, en els termes i segons el contingut del conveni que consta com a annex 7 de la resolució del Conseller d'Educació i Formació Professional el dia 30 de juliol de 2021, publicada al BOIP número 105 de 7 d'agost de 2021. Per això dèiem de l'urgència. I autoritzar la signatura per part de la batllessa de l'esmentat conveni i la documentació necessària per executar-lo, en representació de l'Ajuntament d'Alcúdia com a entitat col·laboradora. Tercer, que un cop degudament signat el conveni amb dues parts, es procedeixi a la publicació de la informació preceptiva en la forma i condicions establerts en la Llei de Transparència, Accés a la Informació i Bon Govern. I quart, instar la Conselleria d'Educació i Formació Professional de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears per tal que un cop degudament signat el conveni procedeixi a inscriure'l en el registre de convenis i acords de l'Administració de la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Voleu demanar alguna cosa? Passam a la votació. Sí. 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 Va. Hi ha més propostes o mocions d'urgència? Moltes gràcies. Ara els decrets. Els decrets que se donen compte són el de número 1333, de data 6 de juliol del 2021, fins al 1666, de data 31 d'agost del 2021. Tots teniu la relació i estan a la vostra disposició. Sí, digues. No, se m'ha passat que havia aixecat la mà. Vau donar per assabentats. Val. Passam a preguntes? Preguntes. Era això que demanaves. Sí, val. Sense paraula. Bon dia. Dissabte vàrem anar a la proclamació que Alcúdia va ser proclamat un dels pobles més guapos de tot Espanya i volíem fer un pot de prets perquè els requisits que se demanen, la neteja, hi ha de superar un criteri mínim de qualitat, aspectes com la neteja i el manteniment de les zones verdes. Jo volia fer un prec i una pregunta. Fa mesos que us estem dient que els contractes adjudicats de l'empresa de neteja i l'empresa de neteja, de contenidors, de fems
i la de jardineria no estan complint en aquests moments. Ens hem mirat el contracte, mira que és obsolet, vull dir, ja té pròrrogues fetes que no haurien d'haver estat, és obsolet i encara ni siquiera compleixen això, que per ja troc que ara s'hauria de sol·licitar i s'hauria de demanar més neteja. Totes les zones, sobretot algunes, s'han de fer durant l'estiu diàriament i no s'estan fent. No és que no s'estan fent, és que tant les zones de Bonaire, això, que han de ser dies del temps, passen un pic en el mes. A les bandes de les carreteres dalt, els vials, passen un pic en el mes, els veïnats estan granant els seus carrers. Vull dir, jo el que volia demanar aquí, pagareu les factures tal com estan presentades? Vull dir, tal com diu el contracte, ho fareu així? Tant en el contracte de neteja diari com en el contracte de jardineria? Sé que vos han de passar uns informes cada mes de totes les feines que van fent, això qualcú controla, tenim encarregats de controlar això dins ENSA. Sí. De jardineria és ell. Bé, l'empresa cada mes en la factura mos passa un informe de l'execució del contracte i això ho revisen per els nostres tècnics i validen les factures en cada moment. Possiblement pot ser que en qualque moment hi hagi hagut qualque mancança, sé que hi ha hagut qualque màquina que ha estat espanyada i estem de la substitució pot ser que hi hagi hagut qualque moment que no s'hagi complit en el 100% els horaris i les freqüències, però sí que és vera que també sempre després s'han compensat amb més intervencions a posteriori. Però sí que és cert que l'empresa cada vegada quan ens presenta la factura ens passa els informes en quant a la seva feina i són revisats per el Departament de Residus. Se paga la factura puntualment. Però és que jo crec que les revisions, perquè després tampoc se fa, vull dir, tenim... Perdona? No t'he entès. Que encara que tu diguis que no s'hagi fet i després se fa, trob que no se fa. Hi ha zones, només de dir Camp Blau, a la zona de Barcarès, a la zona de Bonaire, a la zona d'Eucanada, ja aquestes zones no se fa ni antes ni després. Per això, ens agradaria que ens enviássiu aquests informes de que realment se fa aquesta feina, perquè segons els veïnats aquesta feina no se fa. Cap problema. Però no només els veïnats, vull dir, és que jo... Vos farem arribar tots els informes que ens passa a l'empresa mensualment. Perquè, sincerament, creiem que no són reals. Vull dir, hi ha una deixadesa i una brutícia per tot el municipi, ja no xerro del casc antic, només al voltant del casc antic i totes les zones d'esport del Cudi no tenen la neteja que toca. Tots els ciutadans, el 80% dels ciutadans se queixen cada dia se queixen. Vos farem arribar els informes que ens passa a l'empresa. Ja dic, perquè ara que han aconseguit la marca d'Alcúdia dels Pueblos Más Bonitos, no l'han de perdre perquè no arribam a aquests criteris mínims. Una marca que ens dona una publicitat turística. Sí, no ho sé. De totes maneres, sí, estic d'acord, ja reconec aquest suggeriment, però sí que te vull dir que la pressió que s'ofereix al municipi de Cudi i les costes és molt grossa. Amb això no vull eximir, i jo penso que el control el feim i el que ha dit el regidor vos ho passarà perquè sapiguem i anem a veure per dictaminar si realment les feines no se fan com toca, però sí que vull dir que jo he fet voltes i a vegades veus un contenidor ple, l'han buidat un moment donat i al cap de 2 hores torna a estar ple. Amb això no eximet de responsabilitat a ningú, ni nosaltres, ni l'empresa, ni ningú. Simplement que hem de tenir en compte que la pressió és molt gran. També te puc ensenyar contenidors plens i que han estat 10 dies tal qual, perquè jo tinc les imatges. Vull dir, són coses que creuen que realment no ho estan fent i no s'està controlant aquest contracte. Expliquen tu, s'ha de controlar. Ho hem de controlar més, però passaran el que ha dit el regidor. Igual que seguim de totes maneres, que un contenidor estigui 10 dies, me permetràs que ho posi en dubte. Que un contenidor estigui 10 dies sense buidar, ho poso en dubte jo. Ho poso en dubte. Vull dir, és així. Ho tenc, que només imatge de cada dia. Que tu me diguis que l'imatge aquesta de cada dia la pot agafar cada dia a qualsevol contenidor si vas a una hora determinada, perquè els contenidors cada dia estan plens. I és el que explicava la Paulesa.
Jo cada dia pas per que està de vora a meva, de Teodoro Canet, i tu te n'hi vas a les 10 del vespre i no s'hi pot entrar de brutó i els contenidors com estan. Però hi vas a les 9 del matí i està impecable, perquè cada dia se buiden i cada dia se fan nets. Ara, si vas cada dia a les 9 del vespre, cada dia ho trobaràs igual. Això és impetinable, igual que les papereres. Les papereres sempre hi ha un moment que estan plenes. Sempre. Coincideix o no coincideix en l'hora de la recollida. Que evidentment, com ha dit la Baldesa, i ja ho admet, el servei és millorable, per suposat, el servei és millorable. De fet, si d'igual enguany sortirà el nou contracte de la neteja i la recollida, que esperàrem que amb això millori molt. Però és un contracte que també és cert que s'ha anat retrasant molt perquè és molt complicat i hi ha hagut tota una sèrie de problemes que tampoc ara venen al cas, però que si fa falta els puc explicar, que han duit en aquest retras. Però l'imatge de la foto, jo te puc dir les mateixes, és cap d'una hora d'haver-la fet a tu i està buit. És això que te volia deixar clar, perquè la foto del contenidor ple cada dia la pot tenir a qualsevol contenidor del municipi, a qualsevol paperera i qualsevol àrea d'aportació. Bé, pot ser, però en aquest cas en concret no, perquè hi ha els mateixos fems. Vull dir, és que no s'ha recollit. Jo no dic que no hi raó en segon quina Repeteix el mateix ho posa en dubte. Repeteix el mateix ho posa en dubte. Però bé, així tot se confirmarà o se dirà exactament el que A més, tot això du que hi hagi moltíssimes més rates. Vull dir, a la zona de Pedro Mas i Reus, a plena llum del dia, estan les rates per allà passejant, i ja no només és això, és que està a un parc del Cudi, hi ha encara un nieró de rates, un parc on hi ha els nins. Vull dir, tot això du que el manteniment de l'hora d'agafar els fems, tant de la neteja viària com de les zones verdes i dels parcs, no s'està complint. Vull dir, és que això ja és se comprovarà exactament que se complesqui. Però torno a repetir que, vull dir, la pressió és molt grossa, un tenom, el contracte potser ja hauria d'haver sortit i per problemes no ha sortit, amb això estic d'acord i estan fent feina amb aquest tema. Vull dir que tindrem en compte el prec que t'estàs dient. I en Tomàs, que se passi les piles. No sé si se refereix en el parc Jaume II, han fet una actuació allà de rates. Martí m'ha passat... Aquí només duc el llistat de cucaratges i de rates. De 1 de gener, de 26 de gener de l'2021. Si qualcú vol veure, ara, però després t'ho pot quedar després. T'explicaré com funciona. Han fet 170 actuacions. Després t'ho donen llistat. Si qualcú vol més, després pot donar llistats a voltes que vulgui. Val, perfecte. Explicaré com funciona. Gràcies. Ara, Martí, vol dir qualque cosa de la jardineria? Que ho dius tu? Bueno, jo només vull dir que la jardineria és una cosa que és viva i és diari. Perquè quan fa vent tens arbres que se mos xapen, que no estan previst que se mos faci. Quan fa sol tenim les flors que han de tenir un altre tipus de manteniment i tenim un contracte que ve d'enrere, ben fet. En el moment que se va fer, jo vaig fer un petit estudi per saber fins on podria controlar i estirar el contracte. Hi ha més de 60.000 metres quadrats de zona verda que no estan dins d'aquest contracte. Que l'han d'assumir amb una brigada, que tots sabeu que són les persones que som, i fan el que poden fer. Per donar-vos a entendre la situació. Per exemple, el parc infantil que hi ha en els Barquerers, quan se va fer el contracte, ni era ni existia. S'ha de dur un manteniment. L'obra de Teodoro Canet, que té arbres, que té seto, que té jardineres i tal, ni era ni existia. La que han fet ara, l'hostaleria i carretera de tant, ni era ni existia. L'escola nova, ni era ni existia. S'ha de modificar. Però això només és el que tenim en 2 anys cap aquí. Els projectes que han fet, i evidentment no se nota molt perquè també l'empresa hi posa més recursos. L'empresa està diàriament fiscalitzada en el sentit de quant de treballadors fan feina i on fan feina. Cada dia mos ho passen, diàriament. Que han tingut, com tots, han tingut Covid, són col·lectius laborals i poden tenir un moment donat en falta qualcun, però crec que són de les empreses que més
se'ls té controlats en el sentit aquest de diàriament quantes persones i on fan feina. I així tot hem d'arribar. Després ahir ens va caure. Ho dic a títol anecdotori només, perquè això, com que no ho posam a cap pàgina web, ni en el Facebook, ni res, perquè no se fa. Davant l'Alcúdia Garden va caure un taramel enorme. Va caure, així. A Canadà s'ha hagut de tallar una branca de pi enorme ahir amb una grua perquè caia damunt un xalet i s'ha aixapat el tronc. Segurament que s'hauran de prendre mesures que haurà de determinar un enginyer, segur. Avui vespre, ahir va fer un pot de vent, una mèlia de la carretera en terra. I cada dia ens passen coses d'aquestes que són imponderables. I això és una persona, dues o tres, que tu tens dins un contracte per a aquests imponderables. Enguany sí que s'ha fet un esforç important en quant a la poda i tornarem a ficar en quant a la poda. Està regulat per els mesos en quant a les pomeres, perquè es veu que el despicudo no poden tallar pomeres tot l'any. En canvi, a vegades se mos exigeix i ho fem, però no se pot fer, ni per contracte. I seguirem fent. El que passa que hi ha bastant imponderables. I, claro, nosaltres hem tingut la sort, i això és que ara aprofitaré de dir-ho, perquè si no, hem tingut, com sabeu, dos equipos de SOIP reactiva que ens ha ajudat a tornar a recuperar zones verdes que feia molt d'anys que no se podia entrar. O sigui, per què? Pues perquè els teníem, però no teníem mitjans, ni humans, ni tècnics per poder-nos ficar. Hem d'agrair aquestes dues convocatòries perquè això ens ho permet. Però posat dins un contracte això seria extraordinàriament car. Són diàfanes, són zones verdes diàfanes. Si li juntem els aparcaments, que tampoc hi som, i també els feim, mireu quina extensió no tenim per ampliar. Però estamos en ello. Gràcies. Sí? Jo, tot el de la jardineria me pareix bé, vull dir, jo no dic que no donin l'abasto, pot ser, no sé, si tots els treballadors estan com toca, no sé, nosaltres no controlam els contractes, però si no, a part d'això reactiva, que heu pogut que fa jardiners que heu trobat necessaris, si ni segueixen s'abastar, vull dir, han de fer alguna cosa, vull dir, el que no poden fer és perquè el contracte és obsolet i no arribam a tot, no. Contratar externament, contratar més personal, però el que no pot ser és que un municipi turístic en el mes de juliol i agost estigui en aquestes condicions. Ni ens ho podem permetre, ni ho volem. Vull dir, i més ara que hem entrat en aquesta marca. Vull dir, hem de fer el possible perquè les herbes de les aceres no estiguin així, no se tirin un mes i mig a llevar les herbes de les aceres i donem una imatge que no sigui de brutícia, sinó que estigui bé i que la gent vulgui venir i que els agradi el municipi. És per això. Sí. Bueno, anant per aquí pels contractes, va sortir per diari que els contractes de socorrisme, vull dir, els treballadors no estaven, deien que no tenien les eines bàsiques o les eines que necessitaven per si passava alguna cosa a les platges. I vosaltres heu dit que les platges són una zona segura i m'agradaria saber realment què és el que ha passat. Nosaltres hem llegit el del diari i si heu xerrat amb ells, si és que realment hi ha coses o eines que siguin importants o necessaris que no tenen, volien saber un poc com està tot aquest tema. Sí, ara el regidor de Plaies te contestarà. Jo te puc dir que tot el que ha sortit de la premsa no és cert, però ara t'ho explicarà. Bé, mirem abans. Dia 26 d'agost, al cap de 12 dies d'haver entrat l'empresa nova, va entrar en el registre un escrit firmat per 5 treballadors de l'empresa nova, de l'empresa nova que venien de l'empresa vella, allà on feien tota una sèrie de reclamacions i una vegada vam tenir coneixement d'aquest escrit, vam analitzar que és competència directa nostra o no, perquè aquí hem de diferenciar el que pugui ser competència nostra com a Ajuntament davant l'empresa contratista i una altra cosa són l'organització de la feina que pugui tenir l'empresa concessionària a cada moment. Una de les coses que demanaven és
que se'ls enviés una còpia dels plets del concurs i així com tots els processos de l'adjudicació. Això se'ls va enviar el mateix dia, al migdia, per part de la coordinadora de salvament perquè puguin tenir aquesta informació. A més, com tots sabeu, aquesta informació és pública, pots anar a la pàgina web de l'Ajuntament i ho tenen tot, això se'ls va donar. I a partir d'aquí, el que vàrem fer va ser dues coses. Primer, vàrem xerrar, vàrem parlar amb la coordinadora de salvament que ens digués exactament quina era la situació en quant a mitjans i personal que tenim damunt la playa en quant a l'empresa nova. La coordinadora ens va fer un informe que també està, si no vaig equivocat, dins l'expedient, i part de fer una relació de totes les obligacions en quant a material, que deien que havien estat sense material, sobretot desfibril·ladors, que havien estat una setmana sense desfibril·ladors. Aquí hi ha tota una relació de tot el material que va portar l'empresa i el que ens diu la coordinadora de salvament, i jo, evidentment, com me crec en el 100%, i a més ho ha posat damunt un informe, que en cap moment la playa ha estat desatesa ni en personal ni en material, que tot el material estava damunt la playa, en dues tongades, i el que fa referència als desfibril·ladors, des del primer dia hi ha hagut tots els desfibril·ladors necessaris damunt la playa. I no llegiré tot l'informe, però està a la vostra disposició. La conclusió que me posa la coordinadora de salvament diu: atesos els serveis realitzats en la seva condició d'adjudicatari de la prestació del servei públic de salvament a les platges del terme municipal d'Alcúdia, data d'inici del contracte 14 d'agost de 2021, en subjecció a l'establert en els plans de prescripcions tècniques. S'informa la conformitat en la prestació del servei, l'execució del contracte i el servei prestat de dia 14 i 31 del mes d'agost de 2021 per part de l'empresa Oxigimare, que és l'actual concessionari. Data d'inici 14 d'agost, centre total de 20 persones, 9 persones de sexe femení, 11 persones de sexe masculí, de titulació corresponent, que estableix el plec de prescripcions tècniques, el foment de la contractació femenina i de les millors ofertes. O sigui que a partir del dia 14 hi havia tot el material necessari i tot el personal necessari a damunt la playa. A partir d'aquí també vàrem demanar a l'empresa que ens explicés en quant a les altres denúncies, i l'empresa ens va explicar, va negar en tot moment que hi hagués cap maltracte, cap vexació cap al personal. Sí que va reconèixer que qualcun del personal subrogat no disposava encara del contracte formalitzat, sí que estaven d'alta a la Seguretat Social, però encara no els havien passat per res contracte, perquè l'empresa sortint fins dia 26 d'agost no els hi va passar la documentació necessària per comprovar si efectivament aquell personal era el que tocava per poder regularitzar els contractes. Per tota la resta de personal està a damunt la playa fent feina. Me'ls va dir, i a més jo ho vaig veure perquè me van mostrar els correus, no els tenc, però me'ls van mostrar, que des de dia 9 d'agost, que l'empresa nova, per dir-ho de qualque manera, ja sabia que era adjudicatari, se'ls ha estat reclamant en diferents vegades a l'anterior empresa que els hi passés tota la informació en quant al personal susceptible de subrogar. I fins dia 26 d'agost no se'ls va acabar de passar això. Me van mostrar els correus que reclamaven la informació a l'empresa que no l'han tinguda fins ara. En quant a els sous, que sí, conveni per amunt, conveni per avall, sous que me toca cobrar, sous que no me toca cobrar, vosaltres sabeu que quan hi ha un procediment d'aquest, hi ha un personal a subrogar, que l'empresa que surt comunica a l'Ajuntament quin és el personal, en quines condicions i quines són les condicions econòmiques. Evidentment, quan nosaltres ens passen la factura, ens adjunten tota la documentació, nòmines, pagos de seguretat social. Evidentment, nosaltres comprovam, i amb això sí que la coordinadora de salvament és escrupolós en el 100%, comprovam que efectivament
les nòmines que se paguen estan d'acord amb el contracte de socorristes. A partir d'aquí, el control que nosaltres fem, que sempre s'ha fet i se seguirà fent, és factura, nòmines, està correcta, s'autoritza el pago i se paga. Si no està correcta, cosa que no ha passat mai, doncs ja se prendran les mesures en el seu moment. Però a hores d'ara nosaltres no tenim cap coneixement oficial de que s'hagi incomplit absolutament res per part de l'empresa nova en quant al servei de prestació de socorrisme. Maria Jesús, des del primer moment de paraula i després en l'informe, sempre m'ha dit que no és vera, en quant a material i en quant a personal, hi ha el material que toca i el personal que toca damunt la playa. I fins a hores d'ara no han tingut cap queixa en aquest sentit. A part de l'escrit que 5 treballadors han presentat a l'Ajuntament. En quant a lo més, dies lliures, diferents horaris, etcètera, doncs això jo entenc que forma part de l'organització d'una empresa. És a dir, si tu tens un dia lliure i l'empresa, en vez de tenir dilluns, el tens el dimarts, o en vez de fer el primer torn fas el segon, doncs jo entenc que això és un tema empresarial pur i dur. A nosaltres com els importa? Que si hi ha d'haver 20 socorristes damunt la playa, hi ha d'haver un material determinat damunt la playa, hi siguin, i això, segons l'informe que ens passa a la Comissió de Salvament, s'ha complit. A partir d'aquí, els treballadors, evidentment, diuen que si fa falta aniran als tribunals, tot el dret del món, i l'empresa concessionària també, amb tot el dret del món, doncs ja mirarà si ha de fer o no, no ho sabem, qualsevol cosa. A partir d'aquí ja és un tema empresarial, que ja és un tema que no és nostre. Però el que a nosaltres ens importa, que és la qualitat del servei, està garantitzat. I vull afegir una cosa. Jo com a responsable de platges ja de fa molts anys, i m'imagino que si qualcú del vostre partit, que tampoc fa gaire governàveu la notícia, jo em va saber molt de greu, perquè fa molts anys, no només aquest consistori, sinó els anteriors, que han tingut una cura impressionant en que la playa funcioni. I un titular, com el titular, que jo em va sorprendre molt, perquè no va sortir ni a part forana, ni al local, ni res, va sortir successos. Hay que dar quadros, perquè això el normal és que part forana o local, en tot cas, però va sortir successos. Me va saber molt de greu per la repercussió que pugui tenir en quant a imatge l'Ajuntament. És que és una cosa, perquè ja el que diu, la del personal, ja segons que és de l'empresa. Però que diguin que no tenen les eines bàsiques per si una persona... Vull dir, això ha assustat a tot el municipi, realment. Aquí tenc la deixona. Socorristas de la playa de Alcudia denuncian falta de material i vejaciones. Nosaltres, evidentment, vam treure una nota aclaratori, que tots ja sabeu com funcionen aquestes coses, no ha sortit pel lloc, desmentint això. També vos puc passar la nota, vos puc passar l'escrit de Maria Jesús, tot està a dins l'expedient del contracte. Jo sí que agrairia l'informe que ha fet la coordinadora de platges per... Ara acabar, poder fer una fotocòpia i el te dono. El tema és el que ha dit el regidor, no nosaltres, sinó tots els consistoris, tots sabem que la playa és un poc la joia de la corona. Per tant, s'ha anat molta cura. Sabeu que fins i tot l'any passat que no hi havia pràcticament ningú, se va posar al servei de socorrisme, tots els serveis que toca estar damunt la platja. Clar, això te tira per terra la feina de molts anys. I jo t'he de dir que quan va arribar aquest registre d'entrada, el primer que vaig fer va ser cridar la coordinadora, i la coordinadora, el que ha dit el Domingo, de paraula, ja em va dir que no és vera. De fet, ho ha reflectit en un informe. I ara sí que està firmat. Per tant, després te'l passarem. Perfecte, gràcies. I ja només un afegitó. A part de tot això, aquest contracte, ho dic perquè ho sapigueu, l'empresa nova ha entrat dia 14 d'agost, no és una fetge normal per fer un canvi d'empresa, però ha entrat dia 14 d'agost perquè aquest contracte ha superat 2 recursos de 2 diferents empreses que en el seu moment se van presentar, que vull dir això, que és impecable aquest contracte, vull dir, perquè 2 empreses ens han presentat
dos recursos i cada vegada s'ha donat la l'Ajuntament de tot el procediment de com s'havia fet. Això també és important perquè dius, i fins dia 14 d'agost no van fer el canvi d'empresa. És que no han pogut fer el canvi d'empresa perquè ha passat tot això durant el procés. No? Sí, per això no he dit res. Bé, clar, ho he volgut aclarir perquè a vegades la gent que mos escolta diu i fins dia 14 d'agost no va començar l'empresa de socorrisme. No, l'empresa de socorrisme va continuar la que havia l'any passat, dia 14 d'agost se va fer el canvi perquè s'han presentat primer un recurs que se va resoldre a favor de l'Ajuntament, després un segon recurs que també se va resoldre a favor de l'Ajuntament i fins dia 14 d'agost no s'ha pogut començar l'empresa nova en el nou contracte. Però aquí no diré res, però sí que diré la licitació dels balnearis. Sí. Vull dir, el que no heu posat a la licitació que s'ha fet tard per el Covid. Però ja que el Covid ja no és una excusa, això és el que posa a la licitació, que s'ha fet tard per el Covid i s'ha d'acabar abans per lo de les obres. Lo d'acabar amb preveníssim. Però el que no pot ser és que justament han tingut el problema que s'ha tingut amb un licitador. Què passa? Tots els licitadors no han presentat la documentació. Passa que si això ho haguéssim fet en temps d'informe, com sempre se treien, no hagués passat el que ha passat, veure la imatge de balnearis tancats sense cap tipus de manteniment. Lògica, perquè s'han de tirar baix, però clar, tornem a ser ja mateix donant una mala imatge damunt la platja, damunt una zona turística com és el Cudi. I trobam que això no ha de tornar a passar. Vull dir, el que s'havia de fer era licitar molt antes. Vull dir, si això s'hagués licitat per abril o maig i hagués passat això que va passar, potser el segon o el tercer licitador sí que hagués dit que sí que s'ho quedava. Però, clar, com s'havia de quedar un licitador, un balneari, per tenir-ho un mes? Vull dir, per molt que baixassi el 60%, que els preus estaven idonis. Però, clar, estaven idonis per una temporada turística, feta per enguany, no per un mes de temporada. Clar, la imatge que s'ha donat, si això s'hagués fet antes i heu posat que el Covid, que per això ha sortit tard, dia 12 de juny va sortir la licitació, quan ja haurien d'haver estat oberts, aquest és el problema. Trobo que això per l'any que ve, que ja enguany no hauria d'haver estat així, perquè l'any passat tots entenem el que va passar, 2020 va ser distint i urgent per tots, però enguany no hauria d'haver passat així. Però també saps que fins al mes de juny no hi va haver ningú tampoc aquí, no? Però si ja s'hagués licitat... Dues coses. No hagués passat això. Voseu hagués estat que diu de maig s'haguessin estat adjudicats. Correcte. També és cert que hi havia certes dubtes legals en quant al procés per adjudicar i vàrem demanar autorització a consultar-ho a costes, a veure si tots sabeu com funciona a costes, i al final vam optar per treure-lo així com els van treure. Dia 23 o dia 24 de juny se va obrir el primer balneari. Si tot hagués estat normal, dia 23 o dia 24 de juny s'haguessin pogut obrir tots. Tots no. Sí, no, tots. Els 6. Què va passar? Que tret el balneari que se va obrir dia 23 de juny, tots els altres balnearis els va guanyar una empresa que una vegada passat els plaços perquè pogués aportar la documentació pertinent per poder fer el contracte, doncs no la va aportar. Va haver de quedar exclosa. Se va adjudicar a una segona empresa que també havia guanyat tots els balnearis, menys els que se va adjudicar dia 20 i pico de juny. Aquesta empresa, a la vegada, també se li va requerir perquè aportés la documentació, va passar el mateix. No va aportar la documentació en el seu moment i llavors sí que ja s'ha de passar a una tercera empresa. Aquesta tercera empresa n'hi va haver dues que van acceptar i una altra que va passar el mateix que les dues primeres. Va passar el plaç, no va presentar la documentació, després se va comunicar a la quarta empresa si volia explotar el balneari. Clar, aquí aquesta quarta empresa me va dir jo per telèfon, Domingo, ja no molt val la pena. Però clar, és vera que tot això pot sonar excuses, pot sonar el que vulguem, però és la realitat. Si la primera licitació
hagués anat bé, quan dic que hagués anat bé, és que l'empresa que se va presentar, que va posar un preu, hagués complit i hagués presentat tota la documentació, dia 21 o 22 de juny, quan se va obrir, els que se va obrir, s'haguessin obert tots. Ha passat això? Com ho podem evitar, això? No ho podem evitar. Si una empresa presenta una licitació, després té els seus passos per poder entregar la documentació que se li requereix l'Ajuntament. Sí que s'ha sancionat, aquesta s'ha empresa. sancionat, però sí que és cert el que tu deies, que en vez de treure tal... Clar, és que dic, és que veniu a ser meves, això. Sí. No ha passat mai, però pot passar. Però sí que jo te record que hi havia aquells dubtes que jo crec que vos vaig, com van xerrar, no sé, amb la Junta de Portavols o Sí, tal. però ja ho entenc, però que aquests dubtes s'haurien d'haver, ja sabem que Costes no va contestar. Vull dir, això s'hauria d'haver demanat abans. Vull dir, per gener ja s'hauria d'haver demanat, quan hi havia aquest buit. Jo crec que ho van demanar antes de gener, Crec que ho van Què demanar, passa? no me'n record. Que si no contesten com han fet, que no han contestat, que així són segons quines administracions supramunicipals, el que s'havia de fer era treure-ho. Jo no dic, jo en cap moment ningú d'aquí pensava que passaria això. No ha passat mai, això. Vull dir, però què passa? Que tu ja, si ho haguessin entrat per maig, que era quan tocava, ja no xerra si hagués passat o no hagués passat. Vull dir, s'hagués pogut obrir dia 1 de juny, amb cap problema. Sí, però tu recordaràs... S'hagués enredat i això, però potser haguessin entrat dia 24 de juny, que és el Sí, que però tu saps ben cert i segur que quan tu fas una consulta, tu has dit, són quin tipus d'administracions que són les responsables de la playa, no els responsables, no me surts la paraula, però bueno, la que comanda damunt la playa, que en aquest cas és Costes. Jo crec que tothom vos entén. Si no haguéssim de dependre de Costes i a lo millor altra cosa funcionaria, o les coses funcionarien un poc millor, Costes tarda el que tarda en contestar, i arriba un moment que dius, ja no podem esperar-nos. I a més, varen voler fer les consultes, perquè com tu bé saps, altres municipis molt propers aquí han tingut problemes i tenen seccions i tenen recursos posats davant Costes per una situació semblant un poc a la nostra, amb diferències, però semblant un poc a la nostra, que també van tirar per el camí del mig, nosaltres hem volgut esperar un poquet, i al final hi han tirat per el camí del mig. Ja veurem, però al final hi han tirat. Però, evidentment, tot això ens ha retrasat, que en vez d'obrir dia de maig hem obert a mitjan juny. És així, és així. Ja t'he dit el primer de tot, que el seu hagués estat que dia de maig haguessin estat adjudicats. No ha estat possible per totes aquestes coses que t'he relatat. Més preguntes? La darrera, anant amb això, ja que sabem que la contractació està lenta, teniu ja la licitació preparada per fer les obres dels balnearis i dels sectors de la playa? Perquè sabeu que perdrem una concessió si no se fan. Contestar. Està en marxa, però... Sí, està en marxa. Bé, el que ha dit Joana Maria. Falta un informe final de la tècnica d'urbanisme i Ja està informat per Costes, ja està informat per tots els estens i ara ell ha vist tots els informes que eren preceptius en el seu, ha de fer l'informe final. Clar, perquè això sí que no fer-ho... Jo vaig xerrar amb ell aquesta setmana, me va dir que havia de fer unes consultes amb l'arquitecte municipal i que me va dir que aquesta setmana tindria l'informe. Pues ja l'altre pot anar a contractació. I a la vegada, si és iniciar dos procediments a la vegada, no? De construcció i d'adjudicació, no? Per nous concessionaris. Bueno, primer la construcció i després amb el de licitació. No, jo he dit la licitació de les obres, per no perdre la concessió. Jo t'estic xerrant de les obres. Sí, jo també. Tot un acabat, tot un que estiguin publicats els plans de l'obra, ja se començarà, ja tindrem una cosa en marxa i se començarà ja a fer feina per la licitació per cara a l'any que ve per explotar els balnearis una vegada estiguin acabats. Els nous, una vegada que estiguin acabats. No? Sí. De la concessió, que se pot fer un termini més llarg i això, i clar, i volem començar a fer feina abans, perquè no seran com els de sempre, no? Que se traen per 3 anys. Clar, és que s'ha anirà de bé, no la passa això és urgent i prioritari perquè no hem de perdre aquesta concessió. També s'ha estat estudiant com se pot evitar la situació d'un guany, vull dir que n'hem après, se pot evitar la situació, legalment se pot evitar la situació d'un guany, que un
si ara faig oferta, ara m'arreglo... No vol dir que torni a passar mai més, però No. ja que ha passat, s'hauria de preveure per l'any que Però ve. clar, és que l'any que ve seran uns balnearis nous, que se trauran per molt d'anys, i això tampoc se pot permetre. Però clar, també a vegades, el que he dit abans, de baix una llei és que se pot Claro. limitar el que se pot limitar, no? Sobretot la de contractació, que la lliure oferta és... De totes maneres, el que ha passat enguany sí que m'ho ha ensenyat, que és el que hem de fer feina, i pareix que sí que és possible, és limitar, quan te presentis a la licitació, limitar de qualque manera que ens pugui passar el mateix que ens ha passat. O sigui, que una empresa se presentin els 6 balnearis, faci una tirada de preus, bueno, en aquest cas no, Al revés, no pujar. al revés, i després se retiri. I a més se pugui demanar el com a 3, Perdona? de lo que ha presentat. Els 3. Sí. Sí, sobretot això, perquè realment no se pugui tornar a presentar i no torni a passar. Perfecte, gràcies. Més preguntes? Buenos días. Yo solamente traigo un ruego. ¿Sería posible un poco más de control policial en el parque que está al lado del Coral de Mar, del Hotel Coral de Mar? Porque la verdad es que es un parque magnífico para los niños, porque es un parque muy verde y siempre hay sombra, pero ahora los vecinos se nos quejan porque hay adultos que van a fumar y a beber allí. Sí, mira. Sí. Sí, en el carrer Ministeri. Exacte. Aquí hi ha problemes, en som conscients, la policia està sabatada perquè era un grup de gent que se posava primer en la restaureria, van intentar que s'anessin d'allà, van anar a la platja, ara han trobat aquest lloc. Allà jo sé que els veïnats han cridat a la policia, però sí que no han parlat. Però sí que vull comentar que el tema de la policia ja sabeu com està, però si ara ha d'estar mirant a través de tots els ajuntaments, no només nosaltres, per fer estan fent com una espècie de, no seria policia, tipus policia Covid, però sí que vull que sàpigues que realment quan m'aviria qualque cosa o xerrant en socat de la policia és un dels punts que sempre els envio. Perquè sabem que estan allà, fan renou, posen música i és un problema. És un problema. Que el solucionarem? No t'ho puc dir. Però que sí que és un punt conflictiu on estic assabentada i la policia també, i el cap de la policia també, però jo el reconec, ho he apuntat. Perfecto. Que ho sàpiga. Perfecto. Muchas gracias. Més preguntes? Sí, Bàrbara, gràcies. Jo seré curtet. El tema del parc de peatón del Príncipe d'Espanya, de posar el ball vents, que és superperillós, ja ho van demanar de darrer ple també. Ja t'he dit, ja s'ha de fer. Martí, que és encarregat d'obres pròpies, te contestarà, però que sí que ja està. Aquest i el del carrer Diana, me sembla. Sí, són a contratació perquè s'han tret del sistema de projectes i tal, i com que és una cosa important i una demanda molt important també, i a més reiterada, doncs els farem com a contractes menors i ja estan a contratació. Sí, ja són a contractació i ja s'ha demanat oferta. Príncipe d'Espanya i carrer Diana. Gràcies. Ja s'ha demanat diverses ofertes perquè presentin... Gràcies. Després també volia demanar quines mesures pensa prendre l'Ajuntament en el tema de la Victòria, Sant Martí, tot això, d'aquests tot terrenos que van allà d'excursions, que destrossen tot. Sí, mira, després donaré la paraula al regidor de Medi Ambient, però sí que te vull dir que s'està fent el pla d'usos de la Victòria i de la zona de Sant Martí, on sabem que se va utilitzant empreses privades, que lloguen tot terrenys, és a dir, en el principi molt d'espais, molt de llocs d'aquests s'han tancat en pedres perquè fessin menys mal dels que fan, però sí que és un problema que tenim. El que deia abans no és una excusa, tenim un problema de saturació molt gran. És a dir, en aquest cas, a vegades se xerra de l'Espanya vaciada, nosaltres som l'Espanya superpoblada. I riguem per posar-li una mica d'humor. Però sí que en Tomàs ara vos explicarà com està el tema del pla d'usos,
però és que no n'hi ha d'altra. Perquè, és dir, vull que entengueu que no hi ha un policia per posar a cada zona del CUDE. I, clar, i també, com que hi van espais naturals, si la gent de medi ambient els beuen, també els diuen coses, però, clar, no estan les 24 hores. Si digues... Tu has contestat. Només vull afegir una cosa, no només és tot terrenys i motor de cross i tot això. Crec que s'haurà de fer una reflexió grossa en el tema de la pressió damunt del terreny de cotxes particulars, tant a la Victòria com en els camins Coll Baix. Crec que tanmateix acabarà que haurem de regular l'accés de cotxes en aquests dos espais, perquè vam posar un pilot l'any passat, m'ho han desaparegut la meitat, i crec que en el pla d'usos, esperem aprovar-lo en aquesta legislatura, un manco, que està en marxa, ens doni peu per a fer de qualque manera aquesta regulació d'accés de número de cotxes particulars, ja no de tot terreny, perquè és brutal. Gràcies, senyora Barlesa. Gràcies a vostè. Més preguntes? Sí. La primera tot volia fer un prec. Memor si podrien tornar a posar en marxa ara a la tardor la reunió de portaveus, perquè penso que moltes de coses que xerram aquí ens solucionaríem a la reunió de portaveus i després seria tot aquí molt més àgil. Sí. També en aquesta reunió per a fer propostes de cara en els pressuposts i així no va de presentar les mocions aquestes eternes. Sí. Gràcies a Moltes gràcies. i vos convocaré fins i tot per la I setmana. si pogués ser a les 9 del matí perquè els que fan feina després puguin anar. Molt agraït. Jo a les 8:30 ja hi som. Molt bé. Segona. És un prec d'un grup de veïnats que viuen davant del solar que feien la fèria d'abril. Veus si seria possible tirar allà, si trobeu convenient, es m'han dit grava o el que sigui, perquè durant tot l'estiu han hagut de tenir les finestres tancades per la quantitat de cotxes que aparquen allà, surten, la pols puja i ho estan passant molt malament en aquest sentit. Vam a veure si hi hauria, els han pensat grava, però una solució perquè no tinguin aquesta quantitat de pols que li entra, les perjudicials. Recollirem aquest prec. Ja ho vàrem estar mirant, que hi havia possibilitats. Mos pensàvem, perquè aquest terreny és un terreny que si aquest plenari considera s'ha de cedir per l'escola d'hoteleria, perquè ara s'ha hagut de fer una segregació, etc. I pensàvem, no havíem posat la grava, no havíem fet aquesta intervenció pensant que la cosa aniria molt més ràpida. Però, vist o lo vist, que se farà la intervenció aquí. Els veïnats ho agrairan molt. Després volia demanar a veure quina solució podríem fer a lo que és el passeig Pere Ventallol. Ara se permet carregar i descarregar fins a les 10 o les 10 i mitja del matí els camions, però jo vos he enviat, per exemple, un dia que estàvem a les 12 i mitja en el passeig, vos vaig enviar en el grup diversos vídeos i tot això, a veure que ningú me va contestar, però és una cosa habitual. Tot el dia, cada dia, tots els dies, hi ha camions carregant, descarregant. Evidentment és que falten espais per carregar-ho, perquè aquesta gent ha de fer la seva feina, no hi ha volta de fulla. Però anem a veure si podríem ubicar un espai perquè tota aquesta gent pugui carregar i descarregar. Al centre del CUDI, com tots sabem, hi ha molt més bars que mai, molt més de tot que mai, i evidentment s'ha de vestir de tota aquesta gent. Però hem de cercar una solució, perquè no pot ser que els camions passin per allà, una zona de peatons, hi ha bars, hi ha de tot, és un desastre. I ja te vull dir que això, potser no te vaig contestar, per l'arrel que m'enviassis les fotos. Jo he anat bastantes vegades a veure-ho, han xerrat amb el cap de la policia, te vull dir que s'ha multat, i me sap greu, que s'ha multat. Si no ho he vist, però clar, no és una solució, que els han de fer la feina. És a dir, tu poses un horari, el tema està que la gent no compleix els horaris. Però ja ho entenc, si tu ets repartidor tens una ruta i tu no pots a les 10 i mitja haver acabat de repartir i només fer acudit. És impossible, això. Per fer meu, això s'escolta. Primera, les botigues a les 10 al CUDI tenen tancat. No li es pot dur el gènere, això en primera. És impossible que a les 10 i mitja els camions hagin pogut descarregar. En tornaré a la policia. Ja podríem de cercar entre tots una bona solució. Per dir una coseta, jo ara no, però fa un temps feia aquesta feina. I tant en el Port de Sóller com a la primera línia nacional fa molts anys
que a partir de les 11 no pot entrar cap cotxe, no sé, policia o cotxes d'emergència. I això m'han multat per entrar després de les 11. El que passa que aquí això crec que és una feina de tots, no només de la policia, sinó també dels comerciants, que si saben que han de rebre un paquet, doncs aquell dia ha d'obrir les 9. Però el que no pot ser, i tens tota la raó del món, que hi ha qualque dia que hi ha... Que és un desastre. I cotxes particulars, també, eh? Cotxes particulars. Si no són només càrrega i descàrrega, alerta. No, també és vera. Famílies per anar cercant nins a l'escola, així també. Els mateixos que tenen el seu comerç allà. Tot, sí, tot en general. Bé, això, es perfecte per no... Calla. Després volia demanar en Biel, però com que se n'ha anat, potser qualcú de l'altre me pot contestar. Què ha quedat de dobbers de les ajudes que varen donar dels 4 milions d'euros a dia d'avui? Què tenim? 2 milions. 2 milions. Tornarà a sortir. No sé si són 2 milions o 2 milions 50. No són 2 milions 600 i pico. Crec que no. No, ara no t'ho puc dir exactament. Llavors li demanaré i t'ho diré, ho miraré. Ara en sortim aquí. És que ella ja me va dir que sí que havien quedat un 2 milions. 2 milions i pico, però tornarà a sortir la convocatòria. Sí. I aquests dobbers no tornaran a anar volem que surtin. I com és que molts de pobles han fet la segona convocatòria en el mes de maig o juny o juliol, que ja han fet la segona convocatòria i nosaltres només ens hem quedat en la primera? La convocatòria ja se va quedar en el mes de juliol, perquè ells van estar tramitant o tornant, donant ajudes fins a final de juny. I en el mes de juliol, una cosa així, ens van demanar a veure què havien de fer amb aquests dobbers. El Consell, me refereix. I perquè aquí pensa que no només hi havia dobbers de l'Ajuntament, també n'hi havia del govern. Els poquets que n'hi havia. I nosaltres, la nostra resposta, quan teníem un termini fins a final de juliol, ens van contestar dient volem fer una segona convocatòria. Ara ens ha vengut la resolució, que el govern també està d'acord, i hem de fer la segona convocatòria. I ara es posa en marxa la segona convocatòria. Ja ets a dir que els procediments... Sí, no, ja sé que és així, però clar, sorprèn que altres pobles ja han fet la segona i aquí ho puc dir... Potser menys complicat, potser ho han fet ells directament, també. O menys dobbers, també pot ser. Per exemple. Bé, només volia fer un petit hincapié amb això, perquè la darrera tertúlia a la ràdio, que van tenir el 13 de juliol, en Joaquim me va dir que només havien quedat 1 milió i pico. I jo aquell dia vaig mirar en el BOIP i hi havia encara 2.600.000. A veure que tu m'has dit que queda qualcuna per fer i tot això, però jo l'he passat demà, ho vaig demanar en Biel i m'ha dit no, Carme, a veure que ha quedat molt més de 2 milions. Han quedat 2 milions, tal. Que era la quantitat que jo havia dit. Però, bueno, només com a... Això és una observació. Sí, no, perquè aquell dia ja ho sabia segur, perquè ho havia demanat. El tema està que en el moment que torni a sortir la convocatòria ho han de fer extensiu a tothom, perquè jo sé que hi havia molta de gent que tenia por de demanar perquè deia la letra pequeña, vull dir, és una ajuda, sabem que no treu a ningú, però en la situació que m'ha hagut ara, darrerament, no és tan dolenta, sembla un poc millor del que m'haurem pensat en aquell moment, però seguim apostant per donar aquestes ajudes, dir, aquests dobbers, aquells 4 milions que vàrem aportar, a part de els que va poder el Consell i el govern, l'intenció és que surtin. Per tant, si coneixeu gent que no ho ha demanat, en el moment que surti la convocatòria, animeu-los, ho dic a tots els partits. Animeu-los a demanar-ho. Perdona. No, que realment és una cosa bona, no te treu de pobre, però és una ajuda. Però és una ajuda. Més que res, perquè aquell dia a la tertúlia i la ràdio sí que vàrem debatre un poc, o compartir el pensament de que no havíem arribat a tota la gent, que hi havia moltíssima de gent que no ho havia sentit. Vam si fos possible ara en aquesta segona convocatòria, i més que el poble ja estarà molt més reduït quan surti, perquè molts de negocis, evidentment, ja tindran tancat, quan els que tinguin obert sí podem anar de qualque manera, dur-li un folletó. Jo recordo que en aquell moment vàrem repartir això de les 3 M's, o no sé què, aquell ferretina, això, en els bars. Jo vaig demanar que també, o vaig proposar que una idea era, si també haguessin repartit una fulla dient que hi havia aquestes ajudes, doncs mira, per exemple, tots els bars que ho van revisar també ho haguessin rebut. Més que res,
per fer-ho extensiu i més fàcil a la gent. Cercarem la manera per arribar més a tothom. Moltes Perquè això gràcies. també vos demana ajuda d'altres que no ho diguem. Exacte. Intentarem que arribin a màxim gent, però sí que te puc assegurar que a vegades, jo encara ara, vull dir, quan m'ha passat, escolta, vares demanar això, sí, a qualcú m'ha dit, no, perquè clar, jo me fa por, la lletra petita, no hi ha lletra petita, tot és molt clar. Sí que és cert que quan un té una ajuda, després ho ha de posar dins la seva declaració de renta, això és lògic. Evidentment. Això no s'ha de donar a ningú, és així. Però bé, tenc en compte el teu suggeriment. Gràcies. Després volia demanar-me el centre de dia si ja funciona o encara no funciona. Pues mira, estábamos, Carmen, a punto de abrirlo. Habíamos hecho todas las intervenciones que se nos habían pedido. Cuando, bueno, sobrevino la quinta ola, empezaron a haber contagios en las diferentes residencias de Mallorca y se nos recomendó que no volviéramos a abrir. Abríamos con con solamente 6 usuarios, no llegaban. Entonces, realmente creo que no valía la pena poner en riesgo toda la residencia y a estos mismos usuarios cuando de una manera u otra podían empezar en un mes o en 2, siempre y cuando la situación sanitaria mejorara, que es el caso, ¿no? Ahora esperamos, si a mediados de septiembre o a mediados de octubre, ya nos recomiendan que podamos abrir. Vale, gracias. Después tengo un par de preguntas, pero todas están relacionadas, Agui, con los mercados y de alguna manera. Me imagino que ahora unos 15 días habéis visto que una persona comentó que había ido a comprar a un puesto del mercado de Alcudia y se había sentido estafada por el peso de... Efectivamente, sí, ¿no? pues, sí. Entonces, a mí me gustaría saber si durante este año hemos seguido haciendo los controles de los pesos, si hay algún informe que diga si estaban todos correctos o no, porque evidentemente si esta persona compró lo que compró, que era pan punto, y no pesó lo que tocaba, debe ser porque la báscula no debía, supongo yo, no lo sé. Ahora te explico. A ver si se hacen los controles, a ver si este año sí hemos hecho y cómo No, han este ido. año ciertamente no se han hecho los controles, sí que es verdad que tenemos un personal muy reducido, pero sí que en breve propondremos la contratación de una persona que ayudará en el tema administrativo, entonces la persona que se encarga ahora de mercados podrá tener mucho más tiempo a la hora de poder controlar estas cosas. También quiero dejar claro que ese incidente que tú me indicas, no fue el problema, no fue el peso. El problema fue que le cobró mal, ¿vale? Porque el peso, y eso sí que tengo un informe hecho por la persona que se encarga, el peso dio el mismo peso en la báscula municipal como en el mismo sitio. Quiere decir, lo único que ahí hubo una diferencia que le redondeó, digamos, ¿no? Y ese fue el incidente que hubo, ¿vale? Hemos hecho informe, hemos abierto un expediente, porque justamente ese mismo puesto ya tiene varios, ¿no? Entonces estamos un poco al tanto. Sí, pues si me lo permites también comentaría de este mismo Me parece puesto, bien. que tiene la comida sin tapar, justo es en un paso, la gente pasa, estornudas, muchísima gente que Es va la sin misma mascarilla, persona, ya tiene abierto mínimo que expediente quede todo tapado. y estamos esperando contestación de sanidad. Muy bien. Después quisiera saber, ¿por qué en el mercado de Alcudia, sobre todo, en el aeropuerto alguno, no todos, de noche te digo, ¿por qué no hay botes de gel si en todas las tiendas te obligan a tenerlos? En la gran mayoría de puestos del mercado de Alcudia, estos últimos mercados que ha habido, que yo he pasado frecuentemente, no tienen los geles puestos. Tienen la obligación de tenerlo Sí. para ellos. La mayoría de las tiendas de ropa que tienen, yo he visto geles encima ponen banquitos o ponen, y tienen la obligación de tener gel, tanto a la vista para los clientes como para ellos. Si no es el caso, desde luego, agradecería que alguien lo controlara, preocupes, porque Carmen. hay muchos, pero muchos últimamente que no lo tienen. ¿no? Estaremos al tanto. De hecho, se pasó una circular y cada 3 meses creo que hacemos una circular diferente, porque como van cambiando tanto la normativa, pero bueno, haremos hincapié. Es que esto no ha cambiado. Haremos sigue siendo hincapié la en misma esto. y hay muchos. De hecho, Bueno, tenemos una persona, que de paso que hace ya 3 domingos, una persona que se encarga sobre todo tema COVID, mascarillas, distancia de seguridad. Seguramente que cuando se da la vuelta la persona ya se ha bajado la mascarilla, pero bueno, intentamos que por lo menos también haremos hincapié en que pase para indicar lo del gel. en el mismo sentido, gente que se prueba la ropa y la vuelven a colgar. Eso está totalmente prohibido.
esto no lo podemos permitir, porque todas las tiendas va en detrimento a las tiendas, que ellos tienen que desinfectar, todo es muy riguroso, y yo he visto gente meterse en el chiringuito dentro, entre la ropa, quitarse la ropa que lleva con el bañador, o el bikini era en este caso, ponerse un vestido, se lo probó y lo volvieron a colgar. Esto ha de haber más control, porque no puede ser que esto se permita en nuestro mercado. Carmen, yo de verdad te agradezco, ¿no?, esta sugerencia, o que tomemos medidas, pero si tan urgente es y si tanto te preocupas, yo te agradecería que inmediatamente te pares, me digas, esta señora se ha aprobado tal, pero inmediatamente no esperes a un pleno un mes después, se hace al momento, con nombres y apellidos. Entonces se puede actuar de una manera Puedes contundente. ir a cualquier mercado. Bueno, la gente claro, se pero ropa y la es que es muy complicado de palabra poder decirme, dime nombres y apellido del puesto que lo ha hecho. Me has mandado otras cosas. De verdad, te lo digo desde el... Te lo mandaré. Nos ayudará muchísimo. De todas maneras, te repito, volveremos a hacer hincapié, intentaremos tener más control. Vale. Precios en los sitios. Vuelve a haber muchos sitios que no tienen el precio, que es obligatorio, es de obligatorio. Entonces, si lo podíais volver a hacer. Anoto todo, Carmen. Falsificaciones. El mercado de Alcudia, y en concreto en el puerto hay uno, que vuelve a estar todo lleno de Dolce Gabbana, bueno, estas marcas que yo, la verdad, no las conozco mucho, pero vuelve a haber un montón de falsificaciones. Esto está prohibido vender, a ver si al menos podemos hacerlas quitar otra vez. Que no han ido trabajando, pero sí que es verdad que cuando se ha detectado, policía enseguida ha retirado el material inmediatamente, vamos. Pues ahora hay bastantes, ¿eh? Otra cosa también referente al mercado, vuelve a haber muchísimo género en el suelo, que nuestra ordenanza te dice que hay que tenerlo entre 50 y 80 centímetros. Hay bolsos en el suelo, bolsas, todo esto, a ver si podíamos otra vez. Más que nada porque el otro día, y ya con otro punto de estos, el martes pasado, que yo fue el último mercado que fui, estuve media hora más o menos, no estuve mucho más, vi 6 perros, que está prohibido. Eso es haber bastante perros. complicado. Y un perro meó concretamente en un bolso. Es verdad que el bolso estaba mal puesto en el suelo porque no puede haber género, però claro, és que ara... Sí, hay situaciones... A l'entrada del mercat crec que hi ha un bons d'això que posa Sí. Es igual. Tú Tú puedes estar el policía delante y te puede entrar por la otra esquina, no te has dado cuenta y vuelves a ver al perro. Pero ahora Y- vuelve a haber muchos, claro. Policía, yo la verdad que ese día no vi ninguno, no digo Sí. que no haya, Sí, pero siempre hay no- un policía no que vi. se encarga del mercado los domingos y los martes. Però precisament per evitar totes aquestes coses s'ha contractat a una empresa privada. Bueno, esta persona es más un tema informe de COVID. COVID. Más tema COVID, ya. Pero esto, de los perros que vuelvan a... De acuerdo. Después, a ver, ¿cómo puede ser que el martes pasado yo iba al pediatra a las 4:20, pasé por Soparto de San Sebastián y aún había un puesto montado? ¿A las? A las 4:20. Justo delante de San Sebastián. Es rarísimo eso, a las 4:20 de la tarde. A las caiga. No 4:20 sé había si un ha puesto. podido haber tenido algún incidente con el coche, pero no es lo normal. Aparte que no queda estaba desmontado. No, sobre todo porque no queda nadie Estaba en el desmontado. municipio. Bueno, y en el mercado del puerto, por la noche, no termina a las 11:30, Sí. porque a las 12:30 aún hay veces Bueno. que hay puestos montados. Bueno, yo creo en este sí que es verdad que quiero explicarlo, ¿vale? Porque creo que tendremos que tener un poquito de sentido común, sobre todo con las personas que llevan trabajando muy poco durante todo este tiempo. Es verdad que la hora de salida son las 11 de la noche, eso lo tenemos muy claro, pero también es verdad que quizá tendríamos que haber tenido más previsión y cambiar esa ordenanza o ese reglamento y ponerlo más tarde y que empezaran más tarde también. Pero bueno, no ha sido el caso y había que darles una respuesta. A las 11 de la noche es cuando más se trabaja. No puedo obligarlos a que se vayan cuando empiezan a trabajar, Carmen. Entonces, lo que le pedí, porque sí que nos hicieron un registro de entrando indicando que estas personas y tal, le pedí a la Asociación de Comerciantes de Alcudia que por favor tuvieran un poco de solidaridad con estas personas, ¿no? Que son 2 meses de verano, que son todos gente de Alcudia, que necesitan trabajar y que necesitan también atender a sus familias. Yo creo que en este aspecto
todos tendríamos que ser un poquito más flexibles. El año que viene, por supuesto, que se cambiará el reglamento y se modificará. No queremos perjudicar a nadie. Y yo creo que también salimos ganando todo. El paseo marítimo está bonito, está con personas que hacen un trabajo excelente, los restaurantes también tienen más vida. Yo no creo que esto pueda perjudicar a nadie, que media hora antes o media hora después se les obligue a todo lo contrario, ¿no? ¿Por qué se han quitado los buñuelos del mercado? No se han quitado en ningún momento. Aquí delante hay otro y la otra persona que tenía un sitio. Lo que sí que es verdad que se ha quitado de una zona donde era muy, muy peligrosa y donde teníamos un informe de policía donde nos indicaba que ahí podía haber un riesgo grave por el paso de personas. Un calderón con 20 litros de aceite. Entonces, seguimos la normativa. Sí que es verdad que se le dio la opción de poderse poner en la plaza o en algún otro sitio que no hubiera tanto riesgo para las personas. Simplemente fue cumplir el requerimiento de policía. De acuerdo. Y ya como último, que también está un poco relacionado con mercado, comercio, tal, a ver si podríamos hacer, yo sé que es muy difícil, pero ir paseando por el Paseo Azul y encontrarte delante de unos hoteles siempre por sistema paraditas de puestos de venta ilegal. Venta ilegal todo el día en la playa, todo lo que venden. Y el otro día que vi esto en el mercado, que eran las 11 y pico de la noche, justo solo en una zona, 14 personas vendiendo ilegalmente, la verdad que da muy mala imagen y es una competencia tan desleal hacia la gente que lo paga todo, a ver si sería posible hacer algo, porque por ejemplo el del Paseo Azul es diario, cada día yo paso y cada día está. A ver si entre unos y otros, al que le pertoque, podríamos quitar esto, porque ni mascarilla, ni gel, ni nada de nada. Un tema de policia I ja estic. i jo també ho faré sobre. De tota manera, vull dir que enguany a la playa els dos policies que hi ha tenen una moto d'aquestes ràpides que no contamina i van del lloc que salta molt ràpid. Estem acabant bastant en el que és la venda il·legal, però si tu me dius que és una hora determinada de vespre, a partir de les 10 del vespre les plaies han d'estar tancades, se suposa. Perdona? A les 10 del vespre se suposa que les plaies estan tancades. Bueno, jo vaig passar a les 11, no, la platja, el que has de nedar, però el passeig està obert. Anem a veure, li comentaré en el cap de la policia, però vull dir que ara que tenim a la playa, tenim aquests vehicles que no contaminen, potser els poden utilitzar en qualsevol moment. I un aclariment darrer només, en el Domingo, sí que va sortir el vostre comunicat a la premsa. No he dit que no. Per favor, que va. He dit que va sortir així. Perdona, perdona. Digues, com té paraules. Seré breve. Eso es un prec. Por favor, antes de que lleguen las fuertes lluvias, que hoy, por ejemplo, ya estábamos en alerta, darle un repaso a todas las alcantarillas que están taponadas de basura, hierbas, hojas, y hacer también limpieza a toda la zona de torrentes y zonas inundables. Sí, ho tenim clar. Els invernals, te refereixes als invernals. Ja hi ha un pla de neteja d'invernals. A veure, Martí? Y torrents, vale. Sí, sí. De hecho, ya se ha empezado a hacer, donde tenemos detectado los sitios donde se inundan y estos ya están controlados. Podemos tener una inundación puntual en cualquier calle por un fallo humano nuestro o del servicio, pero donde se inunda siempre está controlado. Ya se han limpiado las tuberías, no solamente los invernales, sino las tuberías, en principio. Queríamos saber el puente que hay en el paseo marítimo, el que está en la entrada al Curiamar, ¿cuándo se piensa quitar? Porque da una imagen pésima y además es peligroso. Sí. Però mira, en principi nosaltres no podem llevar aquest pont, no és nostre, el terreny és de l'autoritat portuària. Vàrem fer la petició formal perquè a final d'any, en principi, nosaltres ens hem d'encarregar del manteniment d'aquella zona fins al dia 31 de desembre. Després ells liquiden, etc. Quan se va tomar aquell pont, l'autoritat portuària va demanar què hem de fer
el tornat muntat tal com estava i a la vista ens passaren un informe que estava ruïnós. I nosaltres vam fer la petició a l'autoritat portuària de que el llevés. I a la vista que està, que no, encara no, però jo el dia 15 d'aquest mes tinc una reunió amb el president de l'autoritat portuària i li tornaré a recordar. Però ens fa falta la resposta. Però es dir, si veia és que el lleven. El supermercat. Vale, ho anoto. Y luego, ¿cuándo se abrirán las bolsas de trabajo de auxiliares administrativos, trabajadores familiares? Que yo sepa, las bolsas se abren cada año, ¿no? No. Quan podem? Quan se pot? Mira, ¿Y hay previsto? Que, és dir, un dels estats... Després en Martí també te volia contestar una cosa, que jo li he llevat la paraula, disculpa, Martí. És dir, en quant a les bosses, resulta que ja ara estem també, a mesura que estem intentant que el departament de contractació sigui més complet, tots aquells tats que comptaven, també pensam que hi ha d'haver un a personal, però sí que hem reforçat una altra persona en el departament de personal, precisament per fer ja bosses i processos selectius i taxes de reposició, etc. Perquè és que si no, ja veus com estem. Ara en Martí, perdona que li he llevat la paraula. Simplemente como una aclaración. Lo del puente. Lo del puente nosotros hicimos el escrito que lo podían retirar cuando quisieran, porque la cesión que nos hacían es hasta final de año, nosotros te montamos el puente como está, con un informe de siniestro total, pero me lo tienes que entregar a 1 de enero en perfecto estado. Se les dijo, aquí lo tenéis. Ya está. Perfecte. Més preguntes? No, gracias. Més preguntes? Més preguntes? Sí. Sí, digui. Bueno, tranquilos, que solo tengo 18. Venga, la primera pregunta va dirigida al regidor de deportes y es que un grupo de vecinas, usuarias del polideportivo, me dicen por qué no se han reanudado las actividades para gente adulta, pilates, yoga, mantenimiento y correctiva después de la parada por el confinamiento, cuando en el polideportivo se pueden llevar a término sin problemas de espacio y los gimnasios privados ya se han puesto en marcha. Sí, este mismo grupo de vecinas se han puesto en contacto conmigo. Nosotros, por norma general, con motivo de la FIRA, solíamos sacar todas estas actividades y estamos trabajando para poderlas realizar. De hecho, ya he tenido contactos con la persona que se encargaba antiguamente de realizar esta actividad y miraremos de qué forma la podemos contratar para poder seguir con la actividad. Cuando se suspendió fue por el motivo del COVID, por supuesto. Si no se ha vuelto a reanudar es porque gran parte de estas actividades o algunas de estas actividades iban dirigidas sobre todo a la tercera edad, y la tercera edad es un grupo de muchísimo riesgo y por ese motivo no se han puesto en marcha. Pero la idea es volverlas a reactivar lo antes que podamos. ¿Tenemos alguna fecha? En principio, es lo que decimos, tenemos que ver y hablar con esta gente y ver cómo podemos hacerles un contrato. Y, como he dicho, siempre a partir de octubre era cuando se sacaba. Con lo cual, pero una fecha concreta no te la voy a dar ahora porque tampoco no la tengo. La segunda pregunta tiene que ver con el proyecto de Alcudia Tecmar. Ya hemos recibido el proyecto y entonces es un ruego, el ruego de que quizá sería muy interesante, nosotros pensamos que sí, con la presencia de los técnicos, en donde puedan presentarse y discutirse aportaciones de los distintos grupos políticos. El instrumento podría ser una comisión informativa para poder debatir, aportar. Sí, tot a su tiempo, sí. Serà. Dir, el que ja t'he passat és el que s'ha presentat per fons europeus. Però vull dir, això està
l'esquelet del projecte. Després vendrà la part de real, vull dir, ho tinc en compte. Està previst això i vosaltres estireu informats en tot moment. Y la última pregunta es otro ruego en relación con la propuesta que ha hecho Carmen de reactivar la Junta de Portavoces. Perdona, no t'he entès. Perdón, de reactivar la Junta de Portavoces. Vale. A nosotros, y yo creo que ya lo manifestó Conchi cuando estaba aquí en la Junta de Portavoces, como instrumento para trabajar no nos gusta mucho porque son reuniones que no tienen actas, sin la presencia del secretario del interventor, a veces la interventora, y a veces se discuten cosas y no tenemos suficiente información para tomar decisiones. Entonces, la verdad es que nosotros preferimos la comisión informativa, que tiene todos para informar, mejor que la Junta de Portavoces, pero si existiese y se convocase Junta de Portavoces, por lo menos nosotros pediríamos que hubiese un orden del día y que se levantasen actas para esto, que yo creo que de cualquier reunión esto se puede hacer y es interesante tenerlo. Sí, el que passa que no tindrà serà la documentació que sempre reclamava, perquè moltes vegades pot haver un ordre del dia i després se deixa que els altres integrants de la Junta de Portaveus, precisament jo crec que és molt més efectiva, precisament perquè no és tan burocratitzada, on els altres poden dir coses i poden parlar. Que després de fer un acte, és a dir, la Junta de Portaveus en principi no pot arribar a cap acord. És a dir, el que són és una manera de dir estan tots els partits representats, no me veuré com ho veig. Sí, són aportacions, però si tu, no hi ha cap problema, jo mateixa puc fer tot el que han dit, però vull dir que no s'arriba a acords, vull dir, no se prenen acords. És a dir, després els acords els prendre jo entre cometes o van a plenari, entens? És a dir, més que res, són aportacions. Però el que està bé, com a mínim, perquè jo no vaig entendre mai, des de Podemos, que sempre deien, és que no tenim papeles. Papeles, quan tu xerres de voler baixar un impost, no importa la gran parafernàlia de papeles i informes de Secretaria d'Intervenció. Jo crec que ha de ser un instrument, jo penso que ha de ser un instrument més àgil per parlar, per conèixer-nos nosaltres, no per fer amistat, sinó per xerrar de temes que puguin afectar els ciutadans. Però si tu consideres que hem de fer actes, jo no tinc cap problema, no em porta vengui ningú a fer l'acte, la puc fer jo perfectament i llavors la pas, cap problema, no? Bé, o gravada, m'és igual, sí, ja està, vull dir que vull que quedi clar que no és res opac, d'acord? Bueno, i moltíssimes gràcies, avui ha estat maratonià. Si qualcú del públic no vol demanar qualque cosa de sort del dia, moltes gràcies. També ha aguantat molt aquest senyor i aquella nina. Gràcies.